Xbox. Hola, sigueu benvinguts una setmana més al consultori sexològic del Doctor X. Donem pas a la primera trucada d'avui. Molt bona nit. Hola, doctor, el que li vull explicar és que... Perdoni, pot acostar-se una mica més al telèfon? Hola, doctor, que li vull explicar... No te n'aprop, sisplau. Perdoni, és que estic preocupat perquè tinc els testicles d'això... molt durs. Molt durs? Sí, sí, duríssims, com dues pedres de granit, doctor. M'ho pot repetir? Cony, que tinc els testicles molt durs. Amb un cop sec podria arribar a trencar el marbre de la cuina per la meitat. Com ho veu vostè? Vaja, vaja. I on és el problema? Bé, bàsicament el problema és que quan camino, els testicles es toquen, es freguen, xoquen i fan música. Va, home... segur que no n'hi ha, per tant. Que no? Demani'm una cançó. Vinga, va, demani'm en una. Coneix Smoke on the Water dels Deep Purple? En quin to la vol? En el to que li surti dels ous. Li faig només el puntejat de guitarra, d'acord? Un, dos, un, dos, tres, i... Això és impressionant. Un aplaudiment pregravat, sisplau. Vol un consell? Vagi un pas més enllà. Faci com el meu mico. Converteixi la seva habilitat en una cosa digna d'admiració. Loop, amic meu, ensenya al nostre comunicant què saps fer. Ja li passaré el mòbil d'en Loop. Estic segur que farien un bon duet. Tot i que a mi m'agraden més els trios.